Benvinguts al programa 38 de Pico TV. Avui els protagonistes sou vosaltres. A través de les vostres fotografies hem fet un especial dedicat a les tempestes dels últims 10-12 dies, aproximadament, dels últims 10-12 dies del mes de maig. Anem a gaudir-les i, sens dubte, moltes gràcies per haver-nos enviat aquesta quantitat de fotografies i les que esperem rebre quan hi hagi situacions una mica més llamineres que la que se'ns presenta els propers dies. Anem a gaudir-les. Doncs per segona setmana consecutiva les tempestes van tornar a afectar nombroses zones de Catalunya. Vam tornar a sortir a passejar pels carrers de la part alta de la ciutat de Barcelona, passeig de Sant Gervasi, també per la zona de l'Avinguda del Tibidabo, aquí baixava l'aigua que donava gust. Realment les tempestes puntualment van ser molt intenses i van provocar algunes inundacions. No és el cas de Barcelona, que va caure força bé. Anem a veure com es van desenvolupar els núvols. Aquí veiem, per exemple, des de Cardedeu, aquests cúmuls que van creixent. Des de Guissona podem veure ja els cúmuls congestos convertits en cumulonimbus. Començava a ser amenaçador. Des de Belianes veien també en Cisco va captar aquests cumulonimbus incus, cumulonimbus capillatus, a distància. Els cels anaven agafant tonalitats tenebroses, les bases dels cúmuls molt baixos, i destacaven els ruixats ja puntualment intensos, fins i tot en pedra. Fantàstica fotografia aquesta d'en Ramon Bailini i la Conxi Siurana, des de la zona de Gramunt, amb aquest arcus i aquesta línia de tempestes cap al fons. També aquí veiem les negrors amb cortines de precipitació que avançaven diverses zones de Catalunya, i aquesta és fantàstica, també podem veure aquí cap a la zona de Vidreres, de la Selva, aquestes cortines de precipitació, també amb les bases dels cumulonimbus ben destacats, igual que aquí. Aquí veiem aquesta tonalitat blancosa de l'aiguat que estava caient en aquesta zona. Més cortines de precipitació que avançaven, en aquest cas, de dreta a esquerra i que auguraven més aviat precipitacions intenses o molt intenses. També l'observador de l'Observatori Fabra, en Alfons Puertas, veia aquest cumulonimbus amb base ben arrodonida. Un altre arcus, cortina de precipitació potent, a l'esquerra podem veure la delimitació, i efectes com el campanar de l'església de Collsospina, afectada per un llamp, o inundacions, sempre coses puntuals, com aquesta zona de l'estació de Renfe de les Franqueses del Vallès. Aquí van caure aiguats superiors a 60, fins i tot 70 litres per metre quadrat en poca estona. Llamps, descàrregues elèctriques sempre fantàstiques, com les que capta en Tesla Weather, aquí les podem veure, i arcs de Sant Martí, molts arcs de Sant Martí, aquest de Barcelona, fins i tot el podem veure doble. Un altre que veiem ara tot seguit, aquesta és una zona preciosa de l'Alt Empordà, sembla que s'introdueixi al mar. Un altre també des de la zona del sud de Catalunya, podem veure aquest preciós arc de Sant Martí amb cortines de precipitació i un zoom aproximant-nos a l'arc de Sant Martí, cap a la zona de Cadaqués, realment espectacular. Acabem amb tant moviment també, amb aquesta posta de sol preciosa, amb aquests piragüistes i amb aquest ambient encalmat que sembla que serà el que tindrem els propers dies. Vinga, doncs comencem amb les previsions, que avui ja deuen intuir que no duraran massa. Comencem, però, contemplant una vegada més aquesta fantàstica fotografia d'en Jaume Mos, Vidreres, des de la zona de Sils, de les tempestes, que ja són història, acabarem amb una altra després, però anem a la previsió, que és el que toca, mapa prevista per demà divendres, pertorbació a l'oest de la península Ibèrica, anticicló que emergeix amb una bossa d'aire molt càlida des de Tunísia cap a Itàlia, i nosaltres, entremig, més propers a la zona càlida, anticiclònica, temps estable, però vents del sud, més aviat del sud-est, que aportaran humitats i que poden afavorir la formació de núvols baixos, de boires a punts de la costa, no a tota la costa. En aquesta zona serà on l'ambient serà més aviat fresquet fins i tot i humit, però és tan sols una petita part de la línia de la costa. A la resta, temperatures en clau augment. De fet, la previsió per dissabte és pràcticament la mateixa, la pertorbació ben centrada a l'oest de la península Ibèrica, no pot viatjar cap a l'oest per aquesta barrera càlida que l'impedeix, una situació relativament típica també, per altra banda, d'aquestes dates. I si anem a veure les temperatures de dissabte, a 850 hectopascals, a uns 1.500 metres d'alçada, veiem aquesta emergència d'aire molt càlid en temperatures de 20 graus que arriben a la costa catalana, a 1.500 metres d'alçada. Fins i tot hi ha petites bossetes de cara a la tarda vespre de dissabte de 20 graus a l'est de França, Suïssa, Alemanya. Déu-n'hi-do allà com es dispararan les temperatures, i també a l'interior de Catalunya. A la costa tot depèn de les boires, lògicament. Si no es formen boires, les temperatures seran moderadament altes a la costa. L'aigua del mar en aquesta època de l'any està fresca i fa de termoregulador.
Pot aparèixer algun ruixat de mitja tarda al Pirineu fruit de la mateixa calor. Les condicions no són prou favorables. Diumenge, a la mateixa situació, reforçant-se encara més l'entrada d'aire càlid, que és la llengua d'aire càlida arribarà gairebé fins a Dinamarca, Polònia, la pertorbació al mateix lloc, temps insegur i fresc al nord-oest de la península Ibèrica, però nosaltres no. Les isotermes, de fet, a 1.500 metres d'alçada són ben clares, amb bosses de 20 graus, ja afectant bona part de Catalunya, també arribant, com dèiem, a Centre Europa. Déu-n'hi-do les calorades, les temperatures que tindran, i vegin el contrast, el gradient tèrmic que hi ha entre l'oest i l'est de la península Ibèrica. Doncs bé, ara toca passar calor, cosa, com dèiem, també normal per a aquestes dates. De fet, ja ens trobem a 5 de maig i encara no podem parlar de calor important, almenys a la costa. A l'interior sí que hi ha hagut puntualment alguns valors alts. Dilluns hi ha una tendència a que es trenqui una miqueta aquesta estabilitat, la bossa d'aire càlida se'n va una miqueta cap a l'est, hi ha una mica d'entrada d'aire més fresqueta de l'Atlàntic, això pot provocar una mica d'inestabilitat, algun ruixat tempestuós a la tarda, coses sempre molt poc importants, però si avancem els models, que ja són menys fiables, si avancem els dies, veiem que dimecres es tornaria a reforçar la bossa d'aire càlida i, per tant, l'estabilitat total i temperatures força altes, amb permís de les boires a punts de la costa. Veurem després. Aquestes bosses d'aire fred en aquesta època de l'any poden arribar a trencar, que venen de l'Àrtic, poden arribar a trencar aquestes llengües tan càlides i potents, i pot haver sorpreses tempestuoses que venen del nord o del nord-est, però la possibilitat existeix, però de moment és molt baixa. I acabem amb una altra imatge d'en Jordi Llívia, de la zona de la Cala Nans, del Far, allà a Cadaqués. No res més, això és tot. Fins ara. I acabem, i ho fem com sempre amb les vostres imatges. Avui és un programa especial precisament dedicat a les vostres imatges de les tempestes i tamborinades dels darrers dies. Ho farem avui acompanyat de música de Beethoven, la sinfonia número 6, Pastoral, on també apareix, per cert, una tempesta. Res més, ja ho sabeu, tota la meteo a Picopolcat. Thank you.